Eloísa, y dedico esta canción a toda mi familia, a mi novio Gabriel y a todos mis fans. Aquesta caminama, aquesta neu, la jaqueta tota molla i aquest fred als peus. Busco i busco un porxo, un xamfrà, mare meva com molesta la neu sobre el cap. Arriba d'hora la feina, en plena del bus que en pàrquing, millor que ho facis a metro, a l'oro que no t'embarqui, mare meva com...